votacions i per tal d'iniciar l'acte d'entrega dels guardons 25 d'abril demanem la presència del portaveu del bloc a l'Ajuntament d'Oliva i secretari d'organització del bloc Savol Valldigna, David González. Rebem-lo amb la tendència espanyolista. Oliva no ha estat una excepció en tot aquest procés i també reflex de l'evolució del nacionalisme valencià als ajuntaments de tot el nostre país. La primera llista nacionalista del BEAN, liderada pel nostre benvolgut i estimat Vicent Mestre, de Jambre, que desgraciadament ja no està entre nosaltres, va obtindre 505 vots, quedant-se a només 7 vots d'obtindre representació al nostre Ajuntament. Posteriorment, altres regidors, altres persones nacionalistes que finalment van ser regidors, com Paco Mena o el nostre Paco de Besa, sí que aconseguiren tindre representació al nostre Ajuntament i en posterioritat, com tots sabeu, no hem parat de créixer consolidant-nos com la tercera força política municipal així al nostre Ajuntament. Com a secretària comarcal del bloc Safor Valldigna ens parlarà Pepa Izquierdo. Un fort aplaudiment per a ella. La Safor Valldigna ha estat sempre una comarca capdavantera en el nostre projecte del valencianisme polític. Des de l'inici de la democràcia als ajuntaments, fa ara 30 anys, s'ha comptat amb representació en molts dels nostres municipis, dels nostres pobles. I la veritat és que, i crec que això ho poden dir les persones que avui homenatgem, des de l'inici no ha estat fàcil. Però també crec que hem de reconèixer que tampoc ara està fàcil. La veritat és que el nostre esforç i la nostra il·lusió és la que ha mantingut el nostre projecte. A totes aquelles persones que en aquests 30 anys de democràcia han participat en les llistes municipals nacionalistes del País Valencià, tant a les que ho han fet sota les sigles del bloc com sota les sigles dels partits nacionalistes que l'han presidit. I en representació de totes aquestes persones que han format part de les llistes, el Premi 25 d'abril es lliurarà avui a aquelles persones que van formar part de les candidatures municipals de l'any 1979 i particularment als 9 companys i companyes que van obtenir l'acta de regidor en aquesta contesa electoral. Demana la presència del secretari d'organització del bloc, en Josep Melero, qui lliurarà aquest premi en nom de la nostra organització. Les primeres eleccions municipals des de la recuperació de la democràcia a casa nostra. Unes eleccions que van ser fonamentals perquè es constituïren ajuntaments democràtics i perquè aquests foren la punta de llança de la transició cap a un règim on estigueren plenament garantides les llibertats individuals i col·lectives. La trajectòria del valencianisme polític durant la Segona República Espanyola havia començat a donar fruits tot just abans de l'alçament militar de 1936. Però els 40 anys de dictadura militar van esborrar fins i tot el record d'allò que havien representat i havien aconseguit partits com la dreta regional valenciana, Esquerra Valenciana o el Partit Valencianista d'Esquerra. A les eleccions d'abril de 1979, el valencianisme polític hauria de començar de vell nou. I hauria de fer-se un lloc entre les formacions espanyoles per aconseguir que la transició que aquestes estaven dissenyant tinguera en compte el país de demòcrates convençuts. Valors que són l'herència de totes les dones i homes que han format part d'un moviment nacionalista que no para de créixer. El bloc s'ha de convertir en el referent de l'espai valencià de progrés, un tercer espai de la política valenciana on hem d'estar tots aquells que no volem tutelatges, que creiem en la nostra gent i el nostre país, que volem un país valencià sobirà capaç de decidir el seu futur en llibertat. Guardonats, ens obrireu el camí. Un camí que aquesta generació de nacionalistes caminem amb orgull gràcies a la vostra herència d'honestat, compromís i treball. Moltes gràcies. I ara, si em permeteu, començaré a cridar als guardonats. En primer lloc, m'agradaria comptar amb la presència d'en Pep Cabanes, regidor de Sedaví.
I finalment, el nostre primer alcalde nacionalista, en Jesús Puig de la Font d'en Carros. Ens han desfet el país, ens han deixat el país arrasat i ara ho estem pagant en xifres. S'arreglen en seguida per a anar en contra dels nostres interessos. Els nostres interessos estratègics estan condenats per el seu lío, pel seu conflicte. O és que no es van posar d'acord el PP-PSOE per furtar-nos l'aigua del riu Xúquer? En el pacte indigne de la Manxa Oriental per a sacrificar els interessos dels llauradors valencians de la séquia de Real del Xúquer. Ells, Zaplana i Bono. O és que ells no es van posar d'acord en un estatut de segona divisió? Partits que tenen el comandament a distància i que voten més en clau de PP o de PSOE que en clau valenciana. Som l'única opció, el bloc, que es presentarà a aquestes eleccions de forma, una plataforma útil per a defensar els nostres interessos nacionals. I per tant, aquest és el treball que hem de...